Primeres presentacions oficials a la Unió Esportiva Olot. Aquest dijous va ser el torn de dues peces en atac que han de ser importants la temporada que ve. Albert Oriols i Manel Busquets ja són a Olot i ahir van fer el primer entrenament amb l'equip. De moment les sensacions són més que positives. He instal·lat aquí amb el Gonzalo i molt bé. I el primer entrenament les instal·lacions són espectaculars. És un privilegi poder entrenar allà i la sensació de pilota és molt bona. Busquets, provinent del Sant Andreu i del futbol universitari als Estats Units, és un jugador d'atac amb bon físic i en principi està cridat a portar gols i contundència. Un davanter que té bona planta, que és capaç de venir a rebre, que és capaç de poder córrer, que se les queda, que inclús també pot jugar en banda. Moltes ganes, perquè em considero un atacant amb molt desequilibri, amb molt treball per l'equip i al final que crec que puc aportar coses diferents al davant. Un jugador de 1 contra 1 que treballa molt per l'equip i crec que també puc aportar gol i assistències a l'equip. Qui també va fer els primers tocs davant de càmera aquest dijous va ser el migcampista usonenc provinent del Figueres, Albert Oriols. Em considero bastant box to box, que se'n sol dir ara, ofensiu, més ofensiu potser, crec que amb bona visió de joc, i físicament puc aportar també defensivament, no se'm cauen els anells per defensar. L'Urri pot actuar per dins, amb un dels dos interiors, o inclús per fora en banda, cama natural o cama canviada, i l'Urri en el cas jo el veig un jugador que en pilota és vertical, que busca porteria, d'aquests jugadors que des de segona línia poden arribar i poden sorprendre la defensa contrària, amb gol. Feliços d'haver arribat a Olot, tot esperant una estrena en forma de partit en gran davant el Barça dimecres. Sí, la veritat és que sí, jo quan ho vaig veure vaig quedar, bueno, amb una il·lusió brutal. És un premi espectacular jugar contra el Barça, un somni i tant. I a més el primer partit, doncs sí, és començar fort, però disfrutar-ho, és un premi també per la gent, pels socis sobretot, el centenari. La Unió Esportiva Olot ha informat aquest matí que finalment també estarà en el sorteig de les eliminatòries de la Copa del Rei, un al·licient més doncs per una temporada que pinti il·lusionant.